El viatge de Saïd és un curtmetratge musical d'animació de plastilina. El relat s'endinsa en els greus problemes de la immigració que es venen registrant en Canàries, en el sud i en el sud de la península per part dels milers d'africans que busquen el somni europeu. Encara, això suposa passar un sense fi de calamitats i situacions molt adverses. Es tracta d'un curtmetratge per al que s'han empleat més de 18.000 fotografies. És evident que una persona, per molt que s'adapti a una realitat, o no només s'adapti a aquesta realitat, sinó fins i tot que formi part de la construcció de les noves realitats, perquè en el fons la gent que ve no deixa de ser nous constructors i reelaboradors d'aquella identitat primigènia que hi havia abans, doncs tenen, de totes maneres, tota una problemàtica perquè el passat no s'esborra, diguem-ne, com aquell que té una goma d'esborrar. Ara tothom sap, com a mínim el cas europeu, que nosaltres ens hem convertit en un balneari de la tercera edat, per dir-ho així, més o menys rica, dels contorns, en el qual la tercera edat rica el que passa és que en general el que necessita són criats, i no hi ha res millor que l'immigrant, per dir-ho així, pobre, que acaba exercint de criat en aquest balneari. És un model que a mi m'aterroritza, no és que l'estigui defensant, però és una realitat que és bastant possible que pugui ser així. I el model en concret, ja que estem en aquesta ciutat, de la Barcelona de platja, putes i restaurants, per dir-ho així, que és el que és Barcelona en aquests moments, doncs, òbviament, el que... el que necessita és minyones, minyones o majordoms, és igual, però en el fons el que necessita són criats. Moltes gràcies a tothom, moltes gràcies al CatDem per convidar-me a aquesta tertúlia. Va ser bastant directament la meva vivència de la creació del curtmetratge, perquè ben bé el creador és el Coque Riobo, és el que va tenir la idea i el que va necessitar ben bé de dins seu treure aquesta història enfora. Jo personalment vaig estar durant 9 mesos, hombro con hombro, espatlla amb espatlla, treballant al nivell de creació de personatges, de decorats i d'animació. La llavor del Saïd neix d'un enamorament o d'un vincle entre dos països. Ell és madrileny, és igual, peninsular, ibèric, com se li vulgui dir, i el Marroc. Per tant, neixen uns anys continus de viatge. Quan arriben ben bé els lleven les portes. És veritat que el poble marroquí, quan vas allà, és molt hospitalari, et donen tot el que tenen. Hi ha una segona història dintre del tema familiar, que és la germana petita de la dona, la Màlica i l'Ali serien els protagonistes, que és una nena molt moderna dintre del poble marroquí més humil i veu que la casaran amb un senyor més gran que ella i ella està més evolucionada, és més moderna dins seu, i un dia amb l'Ali agafen una patera per travessar l'estret. Bé, la patera va xocar amb les roques i la Sora, que era aquesta nena, va morir, va ser l'única nena que es va ofegar. Com tants milers de gent, tant a Cuba com al Marroc, com a les Canàries, com a tants milers de llocs on perden la vida. Aquest curtmetratge està dedicat a ella i als nens que somien i que necessiten ser lliures per avançar en la seva vida. Sabrina, darrere del viatge de Saïd, doncs hi trobem moltes emocions, moltes històries humanes. El director d'aquest curtmetratge, de fet, s'havia fet unes quantes preguntes per fer aquest curtmetratge. Unes preguntes totalment basades sobre les realitats humanes, emocionals de les persones, dels immigrants, sobretot. Hem volgut doncs presentar aquest documental amb un llibre que també ens parla de moltes emocions. I vaig directament a parlar del llibre de l'amic Jorge Soler. I sincerament és un plaer poder acompanyar uns amics, tant la Sabrina com el Jorge, que hem pogut compartir moments de cafè, tant a Lleida com aquí, i hem parlat molt, i he entès molt el que hi ha darrere d'aquest llibre, com també el que hi ha darrere del documental. I això és un privilegi total. Jo crec que és un llibre que ha de llegir tothom, absolutament tothom, per entendre la immigració. També és un llibre amb les dades que ens ofereix el Jorge en aquest llibre, són dades objectives que ens permetran també repensar la gestió política de la immigració. Ens explica, com a metge, les malalties associades amb els col·lectius d'immigrants. Acaba sent una mena de document que hem de tenir sempre molt a prop a la prestatgeria per consultar. Acaba sent un llibre per consultar. Jo soc molt, com comentava, d'intentar entrar amb els sentiments o amb les profunditats, més que dels problemes a vegades més simples de l'externalitat de la gent, perquè quan a vegades tenim problemes o tenim patiments i la gent sent que algú l'està escoltant i que té aquesta intenció avui de més i podem entrar a treballar a plans més profunds. Així que el que jo he trobat han sigut immigrants, ciutadans, no ho sé, però jo he trobat figures, que és el que m'encanta, arribar aquí, que et presentin una persona que jo evidentment he pensat que era de la Fundació i que era de Lleida, i resulta que m'acaba de dir que era argentí, i clar, parla el català molt més que jo, molt millor que jo me refereixo, que soc nascut a la ciutat dels Cargols, així que podeu comptar, això jo crec que és molt enriquidor, veure que hi ha gent així amb aquesta capacitat. I tot això per presentar un llibre que jo defineixo com a biografia d'una societat multicultural, com és, evidentment, Catalunya, però una biografia enfocada més a la vida sanitària. Podríem fer una biografia descriptiva de coses més sociològiques, com parla l'Armando, parla altra gent, però el meu camp és la medicina i m'apeteix explicar a la ciutadania aquell que vulgui llegir. Immigrant, perquè té unes idees, o el que no té aquestes idees, però voldria documentar-se. Aquesta vida sanitària, des de la visió, evidentment, particular d'un metge, però amb l'estratègia, que això sempre dona seguretat, com apuntava l'Ibrahim, que és que gairebé tot està absolutament documentat, vull dir que hi ha poques frases que siguin negociables. Quan ho són, ja queda clar que és una opinió, i les opinions, com totes les opinions, són per ser discutides i discutibles, però en aquest cas hi ha moltes dades que són objectives. Me preguntaves per què també l'escriure aquest llibre. Doncs jo crec que, des de molts foros, un jo crec que ha de ser el meu, és trobar respostes a les pors que té la nostra societat, no tant la societat immigrant, sinó la societat autòctona. I també explicar tot això, com tu deies, perquè crec que en el cas sanitari trobar-se malalt lluny de casa ha de ser clarament pitjor. Jo crec que estar malalt, evidentment, és dolent, això és innegociable. Però trobar-s'hi quan un no té aquest paracaigudes que parlo, aquest recolzament, la família, la dona que et fa la sopeta, que et fa el llit, que en un moment determinat te cuide o que t'explique com entrar en un hospital, el petardo que pots tenir de metge al davant que no s'esforça potser gaire en explicar-se o amb la teva diferència de fer-te comprendre, això té que ser dur. I ja per acabar per la meva part, la intervenció que volia fer, us vull llegir textualment una frase que per mi vaig elegir com omega, com principi i fin, per acabar el discurs, però és com començo jo aquest llibre. És una frase que per mi està tan ben trobada, és una frase que no és meva, és una frase copiada d'un autor que es diu Colahanti, que diu: la medicina de la immigració no és una medicina de paràsits ni de virus rars. És una medicina d'homes i dones que es diferencien en la forma d'expressar el seu patiment, el mode de concebre la malaltia, l'acte mèdic, el dolor o la mort. D'uns homes i dones que han deixat una cultura sanitària sense haver-la abandonat i que adquireixen una altra sense encara comprendre-la. Moltes gràcies.